El fotògraf Francesc Íñiguez exposa a la sala Espai Fotoclub del Centre Cultural. Amb aquesta exposició, titulada Woman, Íñiguez ret un homenatge a la dona mostrant instantànies de treballats nus, fins a retrats de moda, una de les seves especialitats. Una forma de mostrar tot l'atractiu femení, combinant formes i colors amb textures i dissenys, tot amb un acurat tractament de la imatge. En aquesta ocasió, com estàvem parlant de la dona, i és la protagonista de la fotografia que faig de moda principalment, doncs m'ha semblat molt adient també fer una part de retrat i també una part de nu. El nu també, que es vegi un nu molt natural, i acostumo a fer també un contrast molt gran en fotografies en blanc i negre. Aleshores vull que es vegi una cosa molt natural i amb molt contrast i que tingui molta força. Les que són de fotografia d'estudi, sí que juga una part molt important, la il·luminació, el contrast entre la llum i les ombres. Aquesta que he posat aquí al principi, aquesta m'agrada molt, no està feta en estudi, està feta amb una passarel·la, i aleshores aquesta naturalitat de la persona que no està fent la pose. A més de president del Fotoclub Terrassa, Íñiguez és fotògraf de moda professional i membre de la Federació Catalana de Fotografia. També col·labora a l'Institut Català de la Moda i el seu treball s'ha donat a conèixer en diverses exposicions al Centre de Cultura Contemporània de Barcelona o ara mateix al Centre Cultural de Terrassa. També ha publicat en diverses edicions especialitzades en la passarel·la. La mostra que s'ha obert aquest dimecres es podrà veure fins al 28 de febrer.